Dos centenars d'empleats de l'Ajuntament s'han concentrat a portes del consistori en protesta contra les mesures anunciades pel govern central, que inclouen la reducció de la prestació de l'atur, l'augment de l'IVA i la supressió de la paga doble de Nadal del funcionariat. Durant la concentració, que ha estat convocada pels sindicats de l'Ajuntament, s'ha llegit un manifest de rebuig a les retallades i on assenyalen que els serveis públics van a la deriva. Justament el que nosaltres demanem, coherència en les retallades, transparència en tot allò que estigui a l'administració, perquè l'administració són tots, i honestedat i en totes aquelles mesures que s'implementin. Els convocants han denunciat que l'equip de govern de Sant Cugat redueixi el nombre d'educadors a les escoles bressol a partir de setembre, que es retallin les activitats per a la ciutadania, que durant l'estiu només funcioni un únic CAP i que anomeni una vintena de càrrecs de confiança que consideren estar en desproporció amb el número d'habitants de la ciutat. De la seva banda, l'alcaldessa ha mostrat la seva preocupació sobre qui ha de valorar la sostenibilitat econòmica dels serveis que presten els ajuntaments i si les retallades els hi deixaran competències residuals. L'alcaldessa ha qualificat injustes les mesures de Rajoy relatives a l'administració local. Considerem una vegada més que l'estat espanyol el que fa és centrifugar les mesures de reducció del dèficit. És a dir, què diu? Reduïu el dèficit als que sou més petits, als que esteu més propers al ciutadà, i en canvi ell s'aprima molt poc. Aquesta és la meva queixa. La meva queixa és... Els ajuntaments, que només representem el 12% del dèficit públic estatal, som aquells que hem d'aplicar mesures molt importants de dèficit. Ho trobem absolutament injust. Aquesta és només la primera concentració d'una sèrie de convocatòries en què els empleats municipals pretenen seguir fent una aturada silenciosa de 2 minuts cada divendres a la mateixa hora i vestits de negre.